Sisplau, un moment. Sisplau. Bueno, gràcies a tothom per estar amb nosaltres amb aquesta nova exposició dedicada al García Llort. I com la majoria sabeu, havia exposat moltes vegades a la nostra galeria. Pràcticament, potser ja 10 exposicions havia celebrat aquí. Ja havia sigut amic del meu pare als anys 70 i des de finals de 80 està exposant a la nostra galeria. No va ser només un pintor que exposava la Dalmau, sinó que a més era un molt bon amic nostre i entranyable, a més, perquè tots sabíeu com era, tots sabeu com era, i francament era un personatge que no es podia oblidar, que no deixava indiferent a ningú. Amb aquesta nova exposició jo crec que és molt interessant remarcar el fet que es faci a dos llocs alhora. El Museu d'Art Modern de Tarragona, la Rosa Ricomà està amb nosaltres avui, ens acompanya, i jo crec que és molt interessant poder fer dues exposicions alhora, i una d'elles amb una institució. Com sabeu, García Llort havia estat vinculat a Tarragona perquè havia estiuejat moltíssim a Torredembarra i era un lloc molt emblemàtic per ell i per la seva obra. En aquesta ocasió també és molt interessant poder dir que tenim la sort de presentar un llibre molt cuidat que ha fet l'Àlex Mitrani, patrocinat per la Diputació de Tarragona, i que ell, que és un historiador de l'art molt vigilant, molt cuidadós, ha fet un treball magnífic que recull el que va ser el García Llort com a home, com a persona, i també un exhaustiu examen del que és la seva obra. Jo ja no tinc res més a dir, crec que l'important ara és que l'Àlex ens faci una glosa del que és aquest magnífic llibre. Gràcies, bona tarda. Seré molt breu. Com anunciava la Mariana, això forma part d'una operació a tres bandes per homenatjar i per a García Llort i per aportar doncs, alguns fonaments per al seu estudi en el futur, no? I la seva consideració dintre doncs, del cànon de l'art català de la segona meitat del segle XX, que és una feina que hem de fer encara amb molts dels magnífics artistes que van començar a destacar en els anys de la immediata postguerra. Aquella postguerra es va allargar tant, en realitat la immediata haguessin sigut els anys 40, però vaja, els anys 40 i 50, en aquesta llarga postguerra franquista espanyola. Són molts aquests artistes i diversos els historiadors de diferents generacions. Jo crec que cada cop més, entre els historiadors més joves que no van viure aquells anys, hi ha un interès per aquell període, per revisar una mica classificacions, jerarquies, moviments i artistes. Des de que vaig començar a estudiar aquesta època, en García Llort va ser un artista que em va interessar moltíssim i explicaré una cosa, he explicat algun cop que fa uns 15 o 17 anys, quan vaig fer el primer article sobre un col·lectiu sobre aquesta època, vaig concertar una sèrie d'entrevistes. I vaig anar a visitar en un mateix dia el Francesc Tudó, el Joan Vilacases, aquí davant, i el Josep Maria García Llort. Imagineu-vos, era una gimcana. A partir d'aquí vaig estar fent una reacció que vaig anar repetint, que es va anar consolidant amb els anys. Amb en Vilacases no va poder ser per qüestions de salut, però sí amb en Tudó i amb en García Llort. Són els artistes amb els quals vaig tenir més amistat. Tots dos tenien un punt en comú, estiuejaven a Torredembarra. Aquest ha sigut el punt de partida per presentar aquest llibre, que té un títol una mica irònic, però en el qual jo no he hagut d'inventar res. El que he fet és agafar un d'aquells magnífics títols del García Llort, es diu García Llort observant com va el món. A saber si l'editorial m'ho agafa, que és molt llarg i té un gerundi aquí, perquè el títol és així. I explica molt bé l'obra de García Llort, que segurament la majoria de vosaltres coneixeu. O sigui, aquesta obra és el resultat d'aquesta actitud de dandisme intel·ligent i romàntic, gens elitista, que tenia en García Llort, que tenia un desig d'estimació, diguem-ne, del món, de la natura, però també una mirada força crítica, no? I de vegades desenganyada respecte a les misèries dels individus, no? I dels problemes de la societat. I que això ho va saber elaborar d'una manera absolutament diferent a qualsevol altre artista català de la seva generació. És a dir, no va triar el suposat simbolisme més genèric de l'informalisme i de l'art abstracte com a revolta, i tampoc va fer, diguem-ne, una pintura social, una pintura de denúncia, sinó que va crear
Doncs aquesta mitologia, aquest sistema de faules, d'anecdotari, ja sabeu, inventat, absolutament singular i original. Teníem sobre García Llorens la monografia que va editar Lluís Canudes amb un text molt bo de Jordi Benet, un altre, ara podrem reivindicar un crític d'art també força oblidat d'aquells anys, que escrivia molt bé i va fer una monografia que és molt digna, que bueno, ha servit de referència fins ara, però havíem d'intentar aportar una cosa nova. Això ho hem pogut fer gràcies a la Rosa Ricomà, a la directora del Museu d'Art de Tarragona, a la Diputació de Tarragona, que ens ha permès editar aquest llibre. No és el llibre definitiu, però vol ser una aportació que espero que fins i tot els que coneixeu bé García Llorens doncs us interessi i us faci descobrir coses noves. Llavors l'he estructurat de la següent manera. Hi ha una primera part biogràfica, amb força fotografies, he tingut la sort de que vosaltres fèieu moltes fotografies i molt bones. N'hi havia encara més, però unes fotografies realment encantadores, amb una flaire molt especial de l'època de París, de l'època de Nova York, dels anys d'un Torredembarra absolutament diferent a l'actual, als anys 50, que podríem, posant una mica, podríem posar en paral·lel a altres paradisos mediterranis que els artistes d'avantguarda van anar a buscar a principis del segle XX, i expliquem en definitiva tota aquesta trajectòria del subtítol Barcelona, París, Louisiana i Torredembarra, no? Aquesta, la vida de García Llorens. I després fem una lectura en aquesta temàtica que és analítica, que hem utilitzat per l'exposició de Tarragona, en la qual mirem de, doncs, de destacar quins són els seus temes fonamentals. La qüestió religiosa, amb una doble vessant, per una banda crítica a un testament i amb una educació que va rebre molt conservadora, no?, a la seva època, però també amb un interès, per un cert interès per la transcendència. La qüestió al món de les faules i els animals i el seu simbolisme, que Corredor Mateus havia explicat molt bé en el seu dia. La qüestió de la comèdia humana, no?, la comèdia dels desitjos, no?, dels vicis, de les virtuts, de les misèries del poder, no? I també hi ha un capítol dedicat, fèiem això pensant en Torredembarra, al món del turisme, de la platja, que no? Es va pintar moltes cambreres, molts turistes, i que d'alguna manera doncs, són el resultat de l'observació que ell va fer de primera mà a Torredembarra, de la transformació de Torredembarra, però que és la transformació també d'un país, no? La transformació de la costa, i diuen ara també la transformació de Barcelona, no?, en un lloc eminentment turístic. Això ho hem fet, veiem una edició doncs, molt maca, amb fotografies que són totes noves especialment per aquest llibre, per tant penso que en podreu gaudir molt i que inserint en García Llorens en aquesta col·lecció Tamarit, on hi ha obres sobre Miró de Montroig, sobre Joaquim Mir o sobre Joaquim Chancho, doncs hem contribuït, com fa anys que contribuït la Sala del Bau doncs, amb les seves exposicions, a no només recordar García Llorens, sinó a proposar-ne una lectura nova. Perquè, i amb això acabo, el que hem de reclamar és que aquests artistes no els estudiem només arqueològicament, històricament, sinó que en busquem la pertinència, l'actualitat, no?, i que ens rellegim en clau contemporània. I és una de les coses que hem intentat aquí. Moltes gràcies a tots i gràcies especials, sobretot, a Marta Croque i a Marta García, que m'han ajudat moltíssim a realitzar aquest treball. Molt bé. Gràcies.